Al llarg d'aquest curs que acaba de finalitzar, el Museu Valencià d'Etnologia ha desenvolupat diferents activitats culturals que es poden resumir en tres grans blocs d'activitats. Aquelles activitats que han esdevingut de les exposicions temporals, les activitats i les accions que s'han fet al voltant de les nostres activitats culturals, com els cicles culturals, que podríem dir conferències, l'endomúsic o espantalabor inclús, i també hem desenvolupat activitats amb associacions. Tot un volum d'activitats que aproximadament estan al voltant de 78 i que consoliden un poc la missió del museu i que contribueixen també a que el museu sigui més visitat pel nostre públic.